Desde que bajamos de primera veo que ha ido hacia atrás y a pesar de ser los equipos que al principio más tenían en segunda, siempre sufriendo, cuando debería ser un equipo que debería estar en la zona de promoción y estar en la zona de salvación. Sí, ara me deia darrere, però supos que se compondrà, perquè els jugadors pareixen bons. Podem donar gràcies a Déu si se salva. Du molt mal camí, no crec que pugi en guany tampoc. Clar que t'ho diria, Mallorca va molt malament, va molt. Se pot salvar, però no ho sé jo. Cada any estem igual, cada any, en guany baixarem, baixarem en guany. L'entrenador, m'apareix que l'han parat dins la picota, és un home que ha pujat un equip de segona o primera, un pot de casualitat, però l'ha pujat, i jo crec que sis partits són pocs. Hem d'anar una dotzena de partits, a lo millor. Canviaria, aunque llevamos 5 o 6 jornadas, yo lo cambiaría. Me parece que lo voy a hacer muy bien. Jo li donaria, jo què sé, 2 setmanes més de marge, però si no, si han de canviar d'entrenador, pues, hi ha tant d'equipos que canvien d'entrenador, no poden ser nosaltres, un dels altres. Pues l'entrenador no juga. Els que juguen són els jugadors, que haurien de fer un pam més. Jo no dono segur per l'entrenador, jo crec que són els jugadors que quan venen aquí, Mallorca, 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 a viure la vida, que són 2 dies. Amb això, fot-lo de fora. Però ja no més crèdit. Un, màxim. Si no, ja no té crèdit, per això. No li daríem els partidors. Canviaria ja. Canviaria ja. Jo trob que en Ferrer deu tenir molt bona voluntat, però no fa res.